Nou. Hi ha una entitat, Crit Valent, que coneixem molt bé pel nostre amic Quim Molins, que proposa que el dia del Clàssic tothom vagi al Camp Nou vestit de groc, amb una peça groga. Semblaria bé? I anirem. Molt bé. Doncs és la proposta. Aquest tipus de propostes em semblen bé. És que el Quim Molins té idees, perquè més culer que ell, pocs. M'atreveixo a dir que ni Joan Gamper era més culer que Quim Molins. I té... O sigui, com que li dona tot el dia voltes al cap, perquè el conec, Sí, jo també. li dona tot el... O sigui, el Barça és la seva vida. No forma part de la seva vida, no. El Barça és... Pensa que el Quim Molins compta els seus anys de matrimoni per temporades futbolístiques. Sí, i ell va acumulant títols amb la Carme, que és la seva dona, va acumulant títols. I clar, com que li dona tot el dia voltes al cap, sempre li surten un munt d'idees que crec que les directives de torn haurien de proposar-se a escoltar, perquè n'hi ha algunes que són molt interessants. El Quim Molins és de l'acudit, no? Quants anys portes de casat? Unes 8 o 9 temporades. Sí, no, però que és així. Sí, no. Sí. Bé, i d'aquí un mes